fent amb el pas del temps, i jo crec que cada cop més és treballar específicament aquesta posada en escena, i fins i tot li hem arribat a posar noms, no? Tenim un nom per un disc i un nom per un directe, tot i que les cançons siguin les mateixes, com és el cas. Dentro de la luz, que és el disc, i Zenit és l'espectacle, perquè són en realitat com dos treballs diferents i complementaris. Esforç i tenim certa inquietud com per fer les coses a la nostra manera i influint-nos relativament poc dels grups que tenim a prop, però bastant de disciplines diferents o de coses no molt òbvies, doncs resulta que doncs, fem coses una mica diferents a vegades, no? I per això la lectura potser que anem per endavant, també podríem anar pel costat o per darrere, no? Però sí que és veritat que fem coses d'una manera una mica diferent. Des del principi ells entenien el valor artístic i cultural del que fem. Primer l'espectacle anterior, que es deia Room, i ara amb aquest, doncs que hagi sortit de la millor manera possible i que hi hagi una certa sinergia, no?, entre les capacitats que té un centre com l'Atrium i la inquietud i l'ambició artística que té un grup com Standstill, no? I el resultat, doncs, molt positiva la relació. De fet, sense un lloc així per assajar hauria sigut molt difícil.